Comerciants de Reus i de Valls organitzaven la producció arreu de la comarca. Controlaven la comercialització que es destinava a l'exportació, a partir dels ports de Salou, Tarragona i Cambrils. Salou, port al qual els comerciants reusencs acostumaven a portar les seves mercaderies. Va passar d'embarcar una mitjana de 68.609 càrregues entre 1773 i 1775 a 98.520 entre 1797 i 1798. És a dir, que l'aiguardent que tenia menys graus es quedava a la localitat i l'altre, que era més elevat, es destinava a l'exportació, ja que si exportessin el que té menys graus, i no arribaria en bones condicions. L'aiguardent va tenir un paper clau en la transformació econòmica del segle XVIII, en ser la principal mercaderia d'intercanvi de comerç exterior caldada. La producció es localitzava a diverses zones, com per exemple el Vallès, l'Anoia i el Penedès, però va tenir més expansió en base al Camp de Tarragona. L'aiguardent s'obtenia destil·lant en vi els alambris molt senzills, anomenats olles d'aiguardent o fàcines, que solien estar a les cases dels pagesos. En general, eren aquestes fàcils de traslladar i es podien col·locar sobre un forn d'obra especialment preparat per a una factoria o de forma més improvisada. En un espai obert, calien 4 parts de vi per aconseguir una d'aiguardent. El cicle de l'aiguardent arrenca fins a finals del segle XVIII. Els productes es van fer en el mercat internacional. L'aiguardent era una mercaderia amb valor afegit, és a dir, hi havia més aiguardent que vi. Els mercats tradicionals d'aiguardent eren al nord d'Europa, especialment en els ports francesos, holandesos i anglesos. Les colònies d'Amèrica, les quals s'acostumaven a exportar des del port de Cadis. L'exportació d'aiguardents i vi en Catalunya s'exportaven alrededor de 166.200 litres d'aiguardent i 53.600 litres de vi, i el 60.3% de l'exportació d'aiguardent es destinava a Salou, el 16.8% es destinava al Penedès i el 16.7% es destinava a parts de Tarragona, el 5.5% es destinava a Mataró, el 0.7% es destinava a Barcelona i a l'Empordà. Majoritàriament a Catalunya es dedicava a la producció de vi i aiguardent i en canvi la majoria de la resta d'Espanya produïa cereals. Veies un munt de camps plens de cereals, en canvi a Catalunya no. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat.